Bon dia, què tal, com esteu? Hem vingut ben d'hora al Mercat de Galvany, estem concretament a Mantequeries Pirenaiques esperant els nostres pinxos de truita, que és un dels llocs preferits de l'Uri per esmorzar, una bona truita. Jo ja tinc el cafè, no sé si el veieu, l'Uri el suc de taronja i avui el barri que descobrirem és Sarrià-Sant Gervasi. Tinc moltes ganes perquè a més és un barri que a part de tenir molta vida local, els dissabtes s'omple. En plan, està tothom comprant al mercat, hi ha molta vida, a mi m'encanta. Ara ens porten les truites. Jo tinc la xistorra. Jo m'havia demanat la clàssica, però s'ha acabat, ara em portaran més, però bueno, no sabem quan arribarà. I m'ha tocat, he fet un esforç, la de tafona amb una mica de pernil ibèric. Em diu, va bé pernil ibèric? També jo, i tant. Jo feliç. I la teva? La meva xistorra. Anem a provar a veure què tal. Anem a fer una cata, una exclusiva. Anem a provar la xistorra. Està bona, sí? És molt forta o no? Depèn. A veure, la meva. Per tu sí, perquè no m'agafis. Buah, és que mira això. Que bo! Mira, ja he trobat el pernil. La gent ens deu estar mirant perquè és un mercat superpetit i tothom es veu amb tothom, però bueno. Increïble. Crec que aquest vídeo serà més una cata gastronòmica que una visita pel barri. Què t'ha semblat la truita? Encara no ha acabat. Ja he acabat el meu plat. De bon matí, tòfona amb pernil salat com too much. I més sabent que després tenim més parades pendents. Mare meva. Estic enamorada d'aquest barri ja. Jo soc noia eixample, però fent aquesta sèrie he descobert tants llocs a Barcelona que crec que viuria a tot arreu. O sigui, tu posa'm un piset encara que sigui minúscul a qualsevol zona de Barcelona que jo estaré encantadíssima. Que és tan maca i tenim tanta sort de viure en aquesta ciutat. Aquest és un passatge privat que els veïns han volgut deixar obert perquè la gent ho pugui gaudir, però realment s'escolta, bueno, és que és super silenciós i molt tranquil·let, així que intentarem ser discrets. Ai, a més m'encanta que s'escolta la gent com cuina. I així, ai, és que vull viure aquí. Trufes gelades, Uri. Estem al teu paradís. A més, té una història molt maca que va ser fundada per el pare del poeta Josep Vicenç Foix. I res, anem a veure si tastem alguna coseta. Tenim zero gana, però s'han de provar tot. Tot això s'ha de provar. L'Uri no té gana, però bueno, farem un esforç. Uns tortells de Nadal boníssims i el de Sant Antoni. Uau, fa molt bona pinta. Jo vull això. No? Vale, doncs jo agafarem un d'aquest. M'hagués comprat tota la botiga, la veritat, i mira que no vinc amb gana, Ho provem? Va, anem a fer un tasting. No, és que serà una cata gastronòmica aquest vídeo, ja veuràs. La meva mare, si estigués aquí, no podria aguantar. Vinga, va. Et trobo una volta. Recorda el Nadal. Jo soc molt fidel a les pastes de peix i que ara em toca a mi. Pues de Sarrià, sort que no el tinc a prop de casa, perquè si no estaria cada dia aquí. Com ja veieu, estem al carrer Major de Sarrià, una zona molt tranquil·la i amb un esperit molt de poble. Això és perquè, com a altres barris, va ser un municipi independent fins al 1921. M'encanta perquè en aquesta zona es poden trobar moltes cases baixes, torres, edificis modernistes. Com que no sembla que estiguis a Barcelona quan estàs per aquí. És molt tranquil·let, amb botigues de tota la vida. I ara on anem? Anem a menjar les patates braves icòniques del bar Tomàs, el Tomàs de Sarrià, que jo havia vingut dues vegades havia vingut, i dues vegades que me l'havia trobat tancat. Avui ens hem assegurat que està obert i les anem a tastar. Sí que és veritat que la meva panxa, entre la truita, les pastes de té que m'he menjat i ara les braves, crec que explotarà, però aquí estem, per catar el Sarrià autèntic. Avui perquè no ens dona temps, però si vinguéssim a sopar sempre
Vindria el nom a Sarrià. Aquest no hi he vingut, però sí que he anat a altres gnomos i és un sushi tan bo, jo crec que és dels millors de Barcelona. A més, és un ambient molt local, amb producte fresc i de bona qualitat, així que res, ja el tenim localitzat. A més, és una casa preciosa. M'encanten aquestes botigues de vida, de debò, i és algo que jo soc de Mataró, i a Mataró en tenim bastantes, i em fa una il·lusió en veure com els negocis de fa temps segueixen generacions rere generacions. Ja estem al famós bar El Tomàs. La veritat que han obert fa 20 minuts i està quasi tot ple. Bueno, aquest menjador secundari que hi ha no, però tota la resta sí. Tinc zero gana, però tinc moltes ganes de provar les braves d'aquí. La veritat, tants anys escoltant-les i veient-les per tot arreu. L'Oriol ja has aprovat tantes vegades. Sí, ja sé què esperar. Ha arribat el moment i ara les tenim aquí. Ah! Quina oloreta que fan. I a més han sigut molt ràpids. 3 amb 10, a veure si val la pena pagar aquest preu, que em sembla molt raonable, la veritat, està molt bé. A veure. Això es repeteix més. Està molt bona. Molt bona, sí. Però té pinta de repetir després l'any. Hem fet feina. Ho tenim, ens hem menjat les patates en 2 minuts. Panxa contenta. Tu, quina superfície en quilòmetres quadrats creus que és del districte de Sarrià i Sant Gervasi? No sé, però bastant, jo crec. Tira amunt. És que no ho sé, no et sabria dir. Són 20 quilòmetres quadrats, Uau. però només representa un 6% de la població de Barcelona. Només? Perquè té moltes àrees verdes i té bastants carrerons i bastant dispers la zona. Bo saber-ho. Ara anem a un market que hem vist que obren aquest cap de setmana, un market preciós així de botiguetes locals i a més em fa molta il·lusió anar-hi. La veritat és que a Barcelona sempre hi ha plans per fer. Cada cap de setmana, cada dia, i això m'encanta. De fet, el market és aquí a la Torre Amat, que és una torre emblemàtica d'aquest barri, i era la torre de residència d'una família burgesa catalana, la família Amat, de fet, i mira, ja hi som. Tot a mà. Preciós. T'imagines això com casa teva? O sigui, no és molt heavy? És preciós. Estem al monestir de Pedralbes, un dels tresors més destacats de la ciutat de Barcelona, i és preciós. Jo mai hi havia estat, l'Oriol sí. Tu amb qui va al col·le? No sé. És un antic monestir de monges clarisses i va ser fundat el 1326 per la reina Elisenda de Montcada. Jo em puc casar aquí, Ori? Si m'ho vols demanar a mà. És l'or medieval medicinal. No, medieval. No, i medicinal. Són medicines de cura. S'ha reconstruït l'hort medicinal perquè les monges poguessin cultivar les herbes per als remeis naturals. I aquí tenen l'aigua amb la que reguen les plantetes. Que mono! Em sembla preciós. Quins tresors que tenim, de debò. No ho pararé de dir. De debò, jo em veig vestida de blanc aquí, tu dient-me si vull. I jo dient-te si vull. Tu no? No, no ho veus? I l'hort? Tu cuidaries l'hort? Jo segur que no. Però tu? En aquesta parcel·la cultiven espinacs, cols, ceba... És que sembla de pel·lícula. Mira la ceba, quina monada. I les cols. Que mono. Que fa calor dissabte.
I amb aquesta visita ens despedim del districte de Sarrià-Sant Gervasi. Crec que perfectament podria venir a viure aquí. De fet, m'ha encantat. Si us ha agradat el vídeo, no oblideu de donar-li m'agrada i subscriu-vos al canal. I sobretot, si teniu recomanacions o teniu llocs que creieu que he de compartir per aquí, us llegiré els comentaris. I ens veiem a la pròxima. Us estimo!